El passat diumenge va ser un dia de festa per a l'Escola de Bàsquet de l'Olleria i el Club de Bàsquet. El pavelló esportiu municipal del Ravalet, ple de gom a gom, va acollir els partits dels dos equips sèniors de l'Olleria i de la presentació de les 7 categories que presenta el bàsquet local enguany. Avui és una festa per a xiquets, per a tota l'escola. També ens hem juntat en l'equip sèniors de l'Olleria i res, avui és una activitat festiva on tots els xiquets eixirem d'un en un a la pista i res, la presentació de cada any, molta música, molta col·laboració dels pares i a passar-se-ho bé, que és el que toca. Els protagonistes de l'acte van ser els 67 babies, prebenjamins, benjamins, alevins, infantils, sèniors B i sèniors, que van omplir la pista recolzats pels aplaudiments de molts familiars i amics. L'augment d'alumnes de l'escola i la il·lusió amb què els entrenadors s'apropen als xiquets a aquest esport és indispensable per a la difusió i la continuïtat d'un treball que començaren fa molts anys persones unides per l'afició al bàsquet per treure endavant un esport que era minoritari a l'Olleria. Gràcies a la constància i el seu esforç, compten amb un gran nombre de xiquets i xiquetes inscrits en l'escola de bàsquet. Molt bé, progressant cada any, pensant en que tots els xiquets ens valen, en que som una alternativa esportiva per a la formació de xiquets i que estem ahí cada any disfrutant, molt bé. Tinguem 13 babies i llista d'espera per damunt i no res, que comencem a fer la base des de baix i molt contents. Que al final l'esport que trien és igual, però que facin esport, que es cuiden, que es lleven mals hàbits i que ahí avanten tot el que puguen. L'escola de bàsquet guarda un minut de silenci abans de començar la presentació dels seus equips i altre abans de començar el partit del sènior en memòria d'Alicia Fernández, jugadora del júnior del CB Benidorm, que va faltar mentre jugava.